Alcaldes i regidors d'una seixantena de municipis de tot Catalunya es van reunir ahir a l'ermita de Sant Sebastià, situada en terme municipal de Vic, per reafirmar el seu compromís amb la sobirania fiscal. Convocats per l'Associació de Municipis per la Independència, que encapçala Josep Maria Vila de Badal, alcaldes i regidors de poblacions que ja exerceixen la sobirania fiscal van explicar la seva experiència per animar la resta a sumar-se a pagar els impostos a l'Agència Tributària Catalana. Això també és un acte per animar els altres municipis, perquè tothom s'hi apunti i perquè vagin pensant com fer-ho, que d'acord que cap interventor ni cap secretari d'Ajuntament, o molt pocs, els hi faran un informe del positiu, però que és un acte polític i que és legal, perquè així ho contempla la llei, que es pot fer i que no hi ha d'haver cap problema. Per tant, és bo que fem aquesta pràctica de sobirania per arribar a la sobirania total del nostre país. Actualment són 39 els municipis catalans que ja exerceixen la sobirania fiscal i 169 els que han aprovat mocions a favor de fer-ho. Representants d'ajuntaments pioners en la mesura, com Ripoll o Alella, recalquen que pagar impostos a l'agència catalana és legal. L'Ajuntament d'Alella, que des del mes de gener està ingressant els seus impostos a l'Agència Tributària Catalana, doncs hem tingut fins a data d'avui tots informes favorables o certificats favorables per part de l'Agència Tributària Espanyola conforme estem al corrent de les nostres obligacions tributàries, que també és un dels objectius que perseguíem. I també seria molt important que algun ajuntament important gros com Vic o com Girona o com Granollers o inclús Sant Cugat s'animés a ingressar, perquè això comporta, quan més gran és l'Ajuntament, els altres ajuntaments més ràpids segueixen. L'acte va acabar amb una foto simbòlica a l'ermita de Sant Sebastià, on el 1705 es va firmar el Pacte dels Vigatans, que va ser l'inici de la Guerra de Successió.